Benvingudes i benvinguts a la 49a trobada del divendres davant de l'antiga presó de Tarragona per demanar la llibertat dels presos polítics, el retorn de les persones exiliades i per demanar la implementació de la República Independent de Catalunya. Els CDRs són persones valentes i decidides que creiem en la democràcia i el dret a expressar-nos i a decidir. I el nostre objectiu és fer realitat el mandat del poble de l'1 d'octubre de 2017, concretament a la pregunta que els nostres polítics ens van fer al referèndum. Vols que Catalunya sigui un estat independent en forma de república? Sí! I així continuarem. Volem donar les gràcies a totes les persones que participeu i feu possible que ens puguem reunir aquí cada setmana i que fem que la trobada sigui un acte rigorós, pedagògic, amè i respectuós. Aquí davant tenim la caixa de resistència, bueno, la tenim aquí davant però la tenim entre bancs, que serveix per fer front als casos de denúncies, multes i pagaments de rescats d'hostatges polítics al govern d'Espanya. S'anirà passant la guardiola. Polítics, creiem que heu tingut temps per fer el que vareu dir-nos sobre tirar endavant la República Independent de Catalunya. Veiem que alguns grups us esteu fent enrere demanant més temps, o ampliant la base, o deixant al costat tot el que sigui simbòlic. Volem la promesa que li vareu fer al poble el dia 1 d'octubre i volem saber si estem sols o tenim els partits polítics i la societat civil amb nosaltres. A més, volem saber per què heu esperat quasi un any a dir la veritat. Ens heu fet creure una il·lusió que ni vosaltres mateixos creieu. Cada cop tenim més clar que sols el poble salva el poble. Endavant amb les atxes. També ens parleu del Consell de la República. Ja no us amagueu i en lloc de dir la República, dieu per la República. No oblideu que teniu molts companys a la presó i a l'exili que estan patint. Ja n'hi ha prou de tant de simbolisme. Actueu. Avui tanquem el cicle que hem de fer per tirar endavant la República Catalana. O sigui, amb interrogant. Ens han visitat Esquerra, PDeCAT, i avui li toca el torn a la CUP. Els nostres parlaments seran breus, ja que la persona que ens visita pot aportar-nos informació nova i o actualitzada sobre el tema del procés d'independència del poble català. Preferim que sigui ell i la gent del públic que interactueu, com sempre, amb el màxim respecte a comentaris i opinions. O sigui, com el que estem habituats en aquestes trobades. Deixarem el nostre convidat que ens expliqui en una estona, en 10 minuts, el que vulgui transmetre'ns i després el públic podreu formular preguntes. Si us plau, insistim molt, només preguntes, per disposar de més temps. Amb tots vosaltres tenim el Vidal Aragonés, diputat electe del Parlament de Catalunya per la candidatura Unitat Popular Crida Constituent CUP. Bon vespre a tots i totes. En primer lloc, volia traslladar-vos una sensació que potser és compartida, que és molt agraït, de veritat, poder venir aquí a Tarragona aquest vespre a xerrar i compartir amb vosaltres, però la sensació que tenim després dels escrits d'acusació que ens han traslladat el dia d'avui és que el que és una concentració o compartir discurs es fa curt del que segurament ens vindria de gust, que és que en aquest moment hauríem d'estar amb una mobilització general de país, ocupant els carrers, ocupant les carreteres, prenent el territori i com a mínim fer veure el nivell d'indemnització que tenim com a poble. Moltes vegades també s'ha de reconèixer la significació que té quan la gent s'organitza, com vosaltres, en CDRs, organitza aquest acte i per tant crec que també valia la pena
mantenir l'esforç de l'organització per fer-ho el dia d'avui, però volia fer com a mínim trasllada aquesta sensació que crec que pot ser compartida amb molts de vosaltres, que el que ens vindria de gust avui no era únicament discutir, parlar i compartir, sinó fer altres coses. M'heu demanat, doncs heu demanat com a CUP, que fem una petita intervenció, 10-15 minuts, sobre com veiem el moment. Primer de tot, abans d'entrar al moment, sí que crec o creiem que s'ha de fer necessari una mínima, però penso que no hem de dedicar gaire temps, explicació de com hem arribat a aquest moment. I per no anar molt més lluny, segurament per nosaltres des de la CUP hi ha un dia o uns dies que són centralitat del que ha passat, que són l'1 i el 3 d'octubre. I no ho volem oblidar i no ho volem tenir com un recordatori romàntic, sinó com un full de ruta de com es van fer les coses i com es tindran que tornar a fer. L'1 d'octubre és el major fet de ruptura política i el més important de la història del nostre país dels darrers 80 anys. Únicament aquelles persones que puguin tenir consciència del que passava l'any 36, i no el 18 de juliol, sinó el 19 de juliol, i el que va significar per a aquest poble, poden tenir al seu cap un fet de transcendència política més important del que va suposar l'1 d'octubre. La resta, hem de tenir l'orgull de poder explicar i de poder sempre recordar com una experiència política el que va significar l'1 d'octubre. L'1 d'octubre significa, per una banda, un poble autoorganitzat. Durant dècades ens deien que era això de l'autoorganització, que les coses es feien quatre persones, que eren quatre els que canviaven la història, i el que van demostrar l'1 d'octubre, evidentment, és que qui va fer efectiu el referèndum d'autodeterminació va ser el conjunt del poble de manera autoorganitzada. També amb participació del govern de la Generalitat de Catalunya. I ho hem de reconèixer, i per això avui, per desgràcia, tenim companys i companyes empresonats o empresonades. Però sobretot el que hem de destacar és que més enllà de l'intent de repressió i la repressió que van patir amb violència física per part de la Guàrdia Civil i de la Policia Nacional, va haver-hi un poble absolutament determinat a resistir, a desobeir, a fer aquell exercici que ens deien que no passaria mai de desobediència civil col·lectiva, i a la vegada també un objectiu molt concret. I l'objectiu era clar, no era negociar amb l'estat espanyol, era poder votar per constituir-nos en forma de república la nació catalana, o aquesta part de la nació catalana que és el Principat de Catalunya. Això és el que significava l'1 d'octubre, i ve acompanyat també d'un 3 d'octubre. Un 3 d'octubre on es dona una vaga general que no únicament demostra que la majoria del poble de Catalunya, fins i tot gent que no estava per construir la república, no independentistes, responien aturant el país fent una vaga, amb el nivell més alt de participació que hem conegut de vagues en els darrers 40 anys, sinó també que per primera vegada, amb el que significava tenir aturat absolutament el país, podia haver-hi un exercici d'anar a disputar el poder real a l'estat espanyol, en aquell moment, el 3 d'octubre. Per desgràcia, en un primer moment que tenim, que es donava aquelles situacions que de vegades sobren a la història de doble poder, poder popular català vers el poder opressió de l'estat espanyol, no únicament no ho vam aprofitar, i ara estic parlant col·lectivament, sinó que va haver-hi algunes organitzacions polítiques que van fer un exercici 26 i 27 d'octubre, per desgràcia, d'intentar anar a negociar amb l'estat espanyol, de pensar que podia haver-hi fins i tot alguna perspectiva de poder negociar quelcom amb l'estat espanyol, i evidentment ens va passar el que ens va passar. I no és responsable la repressió de l'aparell de l'estat espanyol, que té una altra significació, sinó que aquí hem d'assumir responsabilitats col·lectives. Responsabilitats col·lectives, els partits majoritaris de l'independentisme que no tenien preparat el que es feia l'endemà, responsabilitats col·lectives també ells i les que no són dels partits majoritaris de l'independentisme que no van ser capaços de construir una alternativa a allò que no es feia. I per tant, important no únicament que anem a assenyalar qui no va fer, sinó també que anem a fer autocrítica a aquells i aquelles que potser, sent minoritaris, això sí, no teníem encara ni la capacitat ni tampoc la disposició per construir una alternativa. Després d'això van venir unes eleccions imposades, van venir presos polítics, van venir exilis i van venir, i ho vull dir amb tot el respecte, renúncies d'algunes direccions polítiques. Renúncies que significa el 30 de gener no investir Puigdemont perquè el Tribunal Constitucional diu el que diu, renúncies que significa retirar la proposta de Jordi Sánchez també com a president de la Generalitat de Catalunya, renúncies que va significar no anar ni tan sols a restituir els consellers,
van intentar-ho formalment i en tres dies s'ho van retirar, i renúncies també, que significa acceptar que hi hagi alguns diputats o diputades que perden efectivament la seva condició de diputats perquè hi ha una interlocutòria d'un jutge, del jutge d'Arena, que ens diu qui ha de ser o qui no ha de ser diputat del Parlament de Catalunya. Aquesta, per desgràcia, és la realitat que hem tingut en molt poquet temps de poder anar a disputar el poder a l'estat espanyol i construir un estat en forma de república a una certa acceptació de la intervenció repressiva de l'estat espanyol. Això sí, segurament el més important no és que li donem voltes al que ha passat, que és important, sinó que pensem què volem fer i com ho volem fer a partir d'ara. Mireu, per compartir amb tots vosaltres, semblaria, encara que no sempre s'expressa d'una manera clara i certera, que hi ha com dos eixos que indirectament, en quant a la discussió de l'independentisme, s'imposen. Un primer, que és un eix que diu: tu i ja, fem república ja. I per tant, una primera pregunta que seria: podem fer república ja? Ho podem fer demà? I una altra és que cada vegada va apareixent més i que no s'acabava de dir amb la boca gran, sinó que es diu amb la boca petita, que és: anem a fer un nou referèndum, una nova consulta. I segurament les discussions dels propers mesos o de la propera etapa aniran en relació a aquestes dues preguntes. I jo vull dir, amb tot tipus de respecte, perquè penso que generarà discussió aquests dos temes, però vull dir amb tot tipus de contundència: lo determinant no serà respondre a aquestes preguntes o a aquestes dues discussions, si dur i demà o un altre referèndum d'autodeterminació a curt termini, sinó en resoldre d'altres qüestions. I l'altra qüestió és com fem perquè a l'endemà d'una DUI o a l'endemà d'un nou referèndum d'autodeterminació no ens trobem com ens van trobar entre el 4 i el 27 d'octubre del 2017. I aquí és on detenim la discussió. No tant si DUI sí, DUI no, no tant si un nou referèndum sí, un nou referèndum no, sinó a l'endemà de que passin aquests fets, com no tornem a repetir el que ja va passar a l'octubre del 2017. Primera part. Doncs la pregunta potser s'hauria de situar en si sumem més i si organitzem millor. I en comptes lo de sumar, jo no he dit eixamplar la base, que respecto aquest plantejament. He dit sumar, i m'explicaré. No tenim un problema de legitimitat per construir la República Catalana. No tenim un problema perquè, primer de tot, vam passar per un 1 d'octubre, vam passar per unes eleccions del 27 de setembre del 2015 i van passar per unes eleccions del 21 de desembre del 2017, on les forces independentistes guanyen, on aquells que apostaven per la república guanyen. Per tant, no és un problema de legitimitat. I ho veureu més clar encara. Algú pensa que quan siguem el 80% d'independentistes l'estat espanyol dirà: preneu la independència? No. No. Per tant, no es tracta d'un tema de legitimitat. Això sí, es tracta d'un tema de sumar més per evitar que pugui haver-hi cap intervenció repressiva de l'estat espanyol. Per això necessitem sumar més. Però no per un tema de legitimitat. Si ho apostem amb un tema de legitimitat, ens estem fent una trampa, ens estem autoenganyant. Segona qüestió, organitzem millor. I aquest organitzar millor ve de la mà de que tinguem la capacitat, no únicament per sumar direccions polítiques de la CUP, Esquerra Republicana, JxCat o el PDeCAT per dalt. Això no ens servirà. El que hem de fer són exercicis perquè aquí, com ara, en un CDR, als barris, a les viles, a les ciutats, hi hagi organismes que decideixin, que facin plantejament polític i que puguin empènyer al final aquests partits i que puguin empènyer al final a la institucionalitat oficial. Algú pensa que realment el referèndum de l'autodeterminació neix perquè algun dia algú s'il·lumina al Parlament de Catalunya? No! Vam iniciar amb un procés de consultes populars, us recordeu aquelles petites consultes, després això va tensar el Parlament, després la sentència del Constitucional va tenir una resposta al carrer amb un milió de persones, i un altre milió de persones, i un altre milió de persones, i Òmnium per sota, i l'ANC per sota, i tens després els CDRs. Per tant, que tinguem clar que on hem d'organitzar és per sota. Per sota, per anar a coordinar de manera democràtica i des de baix a tothom que senti interpel·lat i interpel·lada per una qüestió ben simple, que és que Catalunya, tant de bo fos el conjunt dels països catalans, pugui esdevenir un estat en forma de república. I per tant, crear per sota, que significa organitzar millor. Quan parlava, això sí, de que no és per una qüestió de legitimitat,
el sumar més, hem de pensar sempre si és possible o no és possible. I hi ha de vegades que s'imposa un discurs que ja no podem sumar més. De veritat que algú pensa que si en 7 anys hem passat d'un 14 a un 50% d'independentistes, ara no podem sumar més? De veritat que algú pensa que entre aquells i aquelles que ni tan sols van a votar, que en general és la gent més explotada i més humil del país, no podem sumar més? De veritat que algú pensa que entre aquells sectors, fins i tot, que en les darreres eleccions han estat votant els comuns, que no són independentistes, no podem sumar més? I tant que podrem sumar més. I això ho hem d'assumir d'una manera clara. Sempre es pot sumar més, perquè si nosaltres creiem en això, per què la resta del nostre país no pot creure en això? Seria considerar que nosaltres tenim una idea encertada, però únicament per nosaltres, però la resta no, la resta mai podran encertar. Avancem més. Si pensem que és important sumar més i organitzar millor, amb això ho fem tot? Doncs no. Hem d'anar també a veure com pressionem el Parlament, per una banda, i a les organitzacions polítiques, amb propostes de mínims que siguin unitàries, però que siguin no per marejar la perdiu, sinó per construir república, i per una altra banda també com construir fora de la institucionalitat. Dins de la institucionalitat, i seré molt ràpid perquè de veritat no val la pena el que tenim allà. El Parlament de Catalunya és una institució buida de qualsevol exercici de sobirania, absolutament buida. Allà, a dia d'avui, encara que molts i moltes pensem que mai, no serà, doncs es construirà la república. Buida, i ho veiem en el dia a dia, de com s'accepta la repressió. Per tant, hem de denunciar que allò està buit de qualsevol exercici de sobirania. Buida també perquè fins i tot s'aproven mesures que no suposen sumar més, o com diuen algunes, eixamplar la base social, sinó tot el contrari. Quan s'aproven mesures antisocials, de retallada de la sanitat, de retallada de l'ensenyament, de retallada en els drets socials, evidentment que això no suma, això resta en la perspectiva de construir la república, perquè qui ho fa, per la majoria del país, són els màxims representants de l'independentisme al Parlament. Avancem més. Hem de poder fer alguna cosa allà? Doncs sí, ho hem d'utilitzar com a altaveu, ho hem d'utilitzar per totes les mesures antirepressives que es puguin donar conjuntament per partits republicans, per les efectives, i ho hem d'utilitzar per les poques mesures que de tant en tant es donen amb una lògica d'anar a guanyar drets socials, evidentment empenya. Però per tota la resta hem de traslladar al conjunt del poble que la construcció de la república on es donarà fonamentalment és al carrer, de manera organitzada, de manera autoorganitzada, per empènyer tant a partits com a institucions. Si plantegem d'una manera repetitiva des de la CUP que això vindrà molt més del carrer que no pas des de les institucions, haurem de dir com el carrer i de quina forma. Doncs el primer que hem de pensar és que la construcció de la república la volem per construir drets i per guanyar drets, per guanyar democràcia, però també per guanyar drets socials. I per tant que ens plantegem que a nivell d'organitzacions de base no únicament hem de fer plantejaments per construir república, sinó per què la volem construir. I per tant que si tenim un problema essencial a dia d'avui, que és el problema de l'habitatge, aquests elements de micropoder, d'assemblees, de CDRs, d'ANCs, de coordinacions a nivell local que es puguin donar en viles o en barris, també es plantegin com donem resposta al problema de l'habitatge i, per tant, com sumem a més persones que vegin que república no és únicament canviar una bandera per una altra, que ja és important perquè és un exercici democràtic i necessari, sinó construir un altre tipus de societat. I com plantejo l'habitatge, podríem plantejar perfectament com tenim la situació de l'ensenyament públic o com tenim la situació de la sanitat pública. És increïble veure com els unionistes, ple sí, ple també, únicament plantegen quatre coses, que si les llistes d'espera a la sanitat, que si les escoles bressol, que evidentment ells no resoldrien, però sí que és cert en alguns plantejaments que fan, que en aquest país tenim greus problemes en la situació de l'ensenyament públic, greus problemes en la situació de les escoles bressol i de tants altres serveis socials, que no donem la resposta adequada que necessita el país. Per tant, també que aquests o aquestes assemblees de base, o aquests CDRs, o a nivell local, els elements de coordinació que trobem, que donen resposta per l'habitatge, per la salut, per l'ensenyament. I aquest procés d'anar construint drets també serà un procés de com anem avançant i construint la república. Això sí, ho hem de deixar únicament en lluitem per uns determinats drets? Doncs no. També ho hem de complementar, de generar una nova institucionalitat que pressioni a la institucionalitat oficial i que estigui preparada perquè l'endemà que tinguem un nou embat, com va significar l'1 i el 3 d'octubre, tinguem alternatives. I aquesta nova institucionalitat ha de ser una combinació d'això que tenim aquí,
d'un CDR, amb una assemblea d'Òmnium, amb una assemblea de l'ANIC, amb l'assemblea local de la CUP, amb l'assemblea o l'organisme local del PDeCAT o Esquerra Republicana, si volen continuar construint la república des d'ara, perquè discutim propostes de màxim des de la base, que ens obliguem a assumir-ho o s'obliguin a assumir-ho els partits polítics. I si tinguéssim tot això coordinat no únicament a nivell de ciutat de Tarragona, ni del camp de Tarragona, ni de les comarques de Tarragona, sinó del conjunt del país, evidentment tindrien una dinàmica per la qual els partits haurien o de marxar o d'assumir bona part, per no dir la totalitat, de qüestions que s'estiguessin plantejant. En base a això, únicament organismes de representació democràtica amb delegats o delegades revocables? No, també un programa polític concret que determinés com es fa això de construir la república. I amb això des de la CUP volem ser també molt respectuosos i amb molta cautela. No hi ha varetes màgiques per explicar com es construirà la república. Mai a la història de cap país que s'ha independitzat ningú va escriure com vindria, com seria d'una manera acabada. Això sí, una cosa és que no hi hagi varetes màgiques ni llibres acabats, però humilment, des de la CUP sí que fem propostes de que pensem per on aniria. Primerament, algú es pensa que podem construir una república si allò que són les infraestructures essencials de la república no estan sota el control primer de l'administració catalana i després dels treballadors i treballadores d'aquella administració? Estem parlant de ports, d'aeroports, d'autopistes que no haurien de ser autopistes sinó carreteres, de telecomunicacions. Algú pensa en el port de Tarragona que el seu principal titular és el Ministeri de Fomento, que construirem república, encara que sigui públic el Ministeri de Fomento, si no tenim aquesta titularitat? Algú pensa que si les nostres carreteres les controlen empreses privades a través de peatges, tindrem realment sobirania? Algú no s'imagina el que va significar quan l'1 i el 3 d'octubre simplement a la Caixa i al Banc de Sabadell els deien: ara retirarem els calés, ja podeu sortir a canviar les vostres seus socials? Que podem comptar en la construcció de la república si no tenim una banca nacional catalana, una banca pública, que no és una cosa estranya, que si us en recordareu del que era Argentària fa 4 dies, una caixa pública, un banc públic, que no és una cosa aliena ni estranya, que això ha existit fa 4 dies, perquè els catalans i les catalanes no podem tenir una banca pública nacional que per una banda sigui l'element central perquè no li puguin dir com li van dir al mes d'abril al mes de maig al president Quim Torra: si vostè avança, paga les nòmines del sector públic un mes, és el que li van dir, sinó que això pugui tenir una alternativa, però també a banda de construcció de la sobirania, perquè aquell petit autònom, aquell petit empresari, aquella persona física que es veu escanyada quotidianament pels bancs, tingui una altra alternativa des d'un punt de vista ètic al món de les finances. Basta o ja n'hi ha prou amb les infraestructures? Doncs no, necessitem molt més. Necessitem un control real del territori. I el control real del territori el que significa és que això que teniu aquí, que és un CDR, el dia de demà estigui disposat i disposada a dir-li a aquells senyors i aquelles senyores que estan allà, als Mossos d'Esquadra, o esteu amb el poble o esteu contra el poble. Però fins i tot per anar a dir-li a militars espanyols, i a dir-li a la Policia Nacional Espanyola: miri, les lleis internacionals diuen d'una manera clara que un exèrcit no pot estar en una altra nació, en un altre estat, nosaltres som nació, som estat, marxin o quedi-se a treballar. Per treballar en aquest país tothom sempre és benvingut o benvinguda, com tantes generacions han vingut en aquest país, si és per fer de policia espanyola o de guàrdia civil espanyola, evidentment no el volem i no el necessitem. Per tant, també d'una manera molt clara, sense generar pors, però hem de tenir una visió de que la construcció de la república també implicarà patiments, sense generar pors i enfrontaments, però quan més serem, menys enfrontament hi haurà. I això forma part de que els comitès de defensa de la república es transformin en comitès de defensa del territori, i que demanem fins i tot que els responsables polítics, aquells i aquelles que col·laboren amb l'extrema dreta i el feixisme, i n'hi ha, no únicament els que apliquen la repressió, sinó que col·laboren amb l'extrema dreta i el feixisme, vagin fora dels Mossos d'Esquadra. Un exercici de democratització del que són els cossos que fins ara són repressius i que nosaltres volem que es posin a disposició de la república, amb totes les contradiccions. Amb això acabem? Doncs no, hem d'avançar també més en el que és el control real del poder, i el control real del poder és el control de l'economia.
Mireu, quan des de la CUP plantegem banca pública, però també plantegem sanitat pública, 100% pública, o ensenyament 100% públic, no és únicament per un projecte determinat de país, que també ho és. Ho és perquè una de les grans experiències que hem tingut és que per controlar realment un país has de tenir no únicament la titularitat dels serveis essencials, sinó la gestió. Perquè si no, ens trobem que les grans empreses, com en van fer a partir d'octubre, tensionen econòmicament, canvien les seves seus socials, canvien les seves seus fiscals i diuen públicament que fan boicot a la República i generen por entre el conjunt dels treballadors i les treballadores que els hi fan arribar que poden perdre la seva feina si això avança. És per això que, com a mínim, els sectors estratègics de l'economia, el que és ensenyament, el que és sanitat, però sobretot també algunes activitats fonamentals, com és electricitat, aigua, gas, han de ser empresa pública. I això que us pot semblar molt estrany a la gent que sou més jove, fa 30 anys era la realitat de l'estat espanyol, on hi havia una empresa telefònica que era pública, que la factura l'en tenies i que anaves amb una cabina telefònica, marcaves un 010 i tenies un servei gratuït. Gratuït, no com ara. Van vendre tot això, o malvendre tot això, ens van dir que seria tot molt més barat i molt més competitiu, i ara ja podem explicar el que ha significat que privatitzin electricitat, que privatitzin gas, que privatitzin aigua i que privatitzin telefonia. Ja ho sabem. I ara ho volem no únicament per donar millors serveis, sinó per tenir un control real de l'economia. M'han dit que parli 10-15 minuts. Jo crec que estic ja molt al límit i simplement vull acabar amb una idea, que és, certament, hi ha qui pot tenir la sensació en el moviment republicà, en el moviment que vol construir una Catalunya en forma de república, que hi ha una certa sensació de derrota. Si hi ha qui ho té, és possible que sigui en base a veure determinats moviments polítics. Però veiem dues coses. La primera, mai a la història els moviments d'emancipació nacional es construeixen lineals, que significa sempre creixent, sempre creixent, sempre creixent fins a la independència. Pugen i de vegades baixen i tornen a pujar. I per tant això és important que ho veiem així. I la segona qüestió, si fa 6 anys es haguessin dit els i les que estem aquí, que haguessin vist el que vam veure l'1 i el 3 d'octubre, no ens ho haguéssim cregut. I per tant el que hem de fer és tenir confiança en la capacitat de construir, en la capacitat d'avançar i en la capacitat, al final, de tenir un país en forma de república. Gràcies. Coses que li agradaria és que li féssiu preguntes a la gent, vale? O sigui que tenim uns 15 minuts aproximadament. Primera pregunta, vinga. Hola, bona nit. Una pregunta. Després del que avui havem sentit per la tele, malauradament, quina és la resposta que dones? Gràcies. Mireu, la primera és amb el que començava la disculpa abans de fins i tot començar pràcticament a explicar el que m'havíeu preguntat, que era fins i tot que es fa estrany que estiguem aquí i no estiguem en manifestació pel conjunt de ciutats i viles del país, que avui haurien d'haver aturat el país en la mesura de les nostres possibilitats, encara que fos com una sortida del moment, però no podem normalitzar el que significa el que avui ens traslladen. El que avui ens traslladen és que aquelles persones que ens van anar a representar, és a dir, que van fer efectiu l'exercici de l'autodeterminació i dues persones que significades a les dues principals organitzacions independentistes, per fer un exercici polític i democràtic, que és desenvolupar el dret de determinació, es troben o a l'exili o empresonades i demanen fins a 30 anys de presó. És un procés contra tot el poble de Catalunya, contra l'exercici del dret de determinació, i per tant la resposta no pot ser únicament jurídica. Ha de ser fonamentalment una resposta política. Política democràtica, política antifascista, política no únicament de resistència, sinó d'avançar. Si algú pensava que per negociar el mes de juliol amb una part del govern espanyol tindria una millor resposta, avui ja ha vist
el que ha fet no únicament la Fiscalia de l'Estat, sinó l'advocacia, que és un demanar penes màximes a 30, i els que es volen fer veure que estan demanant més penes, el que han fet és sumar un nou delicte perquè ningú es pugui escapar, que és el que significa l'escrit d'acusació que avui ha fet l'advocacia de l'Estat de manera separada del de Fiscalia. Per tant, el que hauríem d'estar fent avui és, per una banda, al carrer, d'una manera mobilitzada, amb un exercici que normalitzem la repressió i començar a discutir també quina és la resposta que donem davant d'aquest judici que faran al conjunt del poble de Catalunya. Si al gener tenim el judici, no podem tenir una situació de normalitat, perquè això no és normal i perquè seríem indignes en relació a aquestes persones que estan empresonades a l'exili per anar a fer políticament allò que s'hi estaven demanant. Per tant, la resposta ha de ser mobilització de màxima. Hola, em dic Fede i volia preguntar-te per què aguanteu el govern de la Generalitat? Per què no el feu caure? Per què no anem a la República i no aguantem l'autonomisme? Sisplau. I dia i hora per anar a manifestar-vos. Jo crec que agraeixo molt la pregunta, de veritat. Primer problema que tenim, la CUP, o més ben dit, les quatre diputades, són quatre, no és que siguin quatre gats, és que són quatre diputades, no hi ha més. És el que ens va voler situar també el poble de Catalunya, en quatre diputades, no tenim més. Que som al Parlament, no tenim cap eina legal i paralegal, perquè a nosaltres de vegades la legalitat no ens importa gaire, per fer caure el govern. Per tant, primera resposta en aquest sentit. Però jo crec que això també és una resposta molt, molt feble la que t'estic donant, perquè llegeix únicament en termes de legalitat. No, nosaltres no podem fer caure el govern. Segona part, crec que ve tot també molt determinat perquè el fet de que nosaltres provoquéssim una investidura. Potser ara hauríem de fer autocrítica des de la CUP si vam encertar o no vam encertar, si la investidura del Quim Torra era correcta o no. I aquí, la CUP, i ho volem expressar amb tota la naturalitat, hi ha diferents sensibilitats. Hi ha companys i companyes, i fins i tot gent que no és de la CUP, que ens demanava d'una manera repetitiva, que sobretot no provoquéssim unes noves eleccions i tinguéssim un govern on hi hagués majoria de republicans. Això és el que va decidir la majoria de la CUP. I d'altres companys i companyes han fet una altra lectura, tant al mes de maig com d'ara, que és que si el que es ven a la pràctica ja són polítiques autonomistes, no podem tenir cap acord. Què estem fent fins ara? O millor dit, des de les darreres dues setmanes. Estem fent un exercici que segurament no s'entén, com tantes altres coses que fa la CUP, però que vol ser coherent, que és: avui, si hi havia una declaració institucional per condemnar el que era l'escrit d'acusació, nosaltres participem. Això sí, si el que ens volen demanar és que aprovem uns pressupostos que són de gestió autonòmica, no participarem, no estem participant i no ens aprovarem. Si el que ens volen demanar és que els nostres vots es dediquin a consolidar aquest govern autonòmic, no es tindran. Això hi ha un compromís polític aprovat per la militància de la CUP fa dues setmanes en un Consell Polític a Palamós que diu: per avançar en la construcció de la república, sí, per gestionar una autonomia, no. I si intentem moure amb aquestes lògiques, amb una realitat, la del Parlament, que moltes vegades és fins i tot difícil de seguir. Perdó, a ti, primer una pregunta. Primer, per què com a CUP no teniu la mobilització, ha sortit tothom al carrer, per exemple? Un segon. I dins del relat que has fet, m'ha semblat molt bé, que com hem arribat fins aquí, però crec que t'ha saltat un punt. Hi havia un dia que se va estar a punt d'escollir com a president el senyor CUP, i la CUP no va votar. I no hagués estat un molt bé, un molt contundent, de que posàvem en una situació molt delicada a l'estat espanyol, de posar un president de la Generalitat a la presó. Crec que allí, personalment, us vau equivocar. Una mica més, sisplau, que no se sent. Crec que allí us vau equivocar. I crec que si estàs parlant de les mobilitzacions, teniu una gran oportunitat ara de cridar la gent a la mobilització, al marge del que passi. Vostè, sisplau, que no se sent. Perdó. Te l'has de posar molt a prop de la boca. Perdó. Disculpes, si no saps si se'm escolta. Una, primer, la crítica, torno a repetir, la crítica és: havia un moment en el qual havia un senyor que estava a punt, el senyor Ruiz, de ser escollit president de la Generalitat i la CUP no el va escollir. Era un moment per posar en una situació molt difícil, i crec que impossible, possiblement s'hagués
vist que teníem una gran oportunitat de que posar un president de la Generalitat a la presó. Crec que no hagués passat. Crec que en aquell moment us vau equivocar. I segon, si esteu cridant a la mobilització ara, podeu cridar perfectament a la mobilització de la gent. Sé que sou pocs diputats, però a veure quin cas fa el poble. Si la resta del govern no vol tirar a la mobilització, a veure si fa un seguiment a la CUP o no. Molt agraït i molt bona les dues preguntes, i per si no s'han escoltat, jo les vull reproduir. Si no ho faig bé, demano disculpes perquè em rectifiquis, a més. La primera, que al final es plantejava com la segona. Per què no fem una crida a la mobilització? Doncs mireu, la part d'explicació del que estem fent i la part també d'autocrítica. Avui hem sortit al faristol i hem dit des de l'inici fins al final, com pràcticament hem fet també abans, que la centralitat havia d'estar en la mobilització. Si algú avui posa el que han tret a TV3 o a Catalunya Ràdio de les nostres declaracions, no estarà això. Segona part, que no és segona pregunta. Això significa que per sortir amb un faristol i dir anem a la mobilització des de la CUP ja ho estem fent bé? No. Autocrítica. No pot servir que la CUP únicament faci discurs polític. El que ha de fer la CUP és proposta i contraproposta real. I per tant, si nosaltres cridem a la mobilització i ningú més ens fa cas, segurament és un error nostre. El que hem de fer és, a les nostres locals, discutir amb els nostres nuclis a nivell de viles, de barris, de ciutats, perquè si ningú més es suma, que nosaltres convoquem. De la manera més unitària, demanar al CDR de Tarragona, a la CUP de Tarragona, que anem amb una mobilització i emplaçant a Esquerra, a JxCat, a l'ANC, a Òmnium, a que participin de la mateixa. Per tant, en el terreny teòric, nosaltres avui ho hem plantejat tot el que hem pogut i més, i ho seguirem fent, però també fem autocrítica. De vegades, si no trobem resposta, nosaltres hem de sortir d'aquesta visió de que la CUP és petita. Clar que és petita, però encara que siguem petits, de vegades s'han de llançar les coses. I per tant, autocrítica absoluta. Dono tota la raó, absolutament tota la raó. Segona pregunta, que abans es plantejava com a primera, en relació a la investidura de Rull. Estava pensant Turull, perdó. Digueu Rull, no m'equivoqueu. Després de que es planteja d'una manera molt ràpida, en 12 hores, que es pugui investir com a president de la Generalitat, nosaltres fem tot un exercici assembleari en 12 hores de reunir a tota la nostra gent perquè voti si hem d'anar a votar favorablement, perquè no servia l'abstenció, que és el que vam fer, o no. La lectura que fa la majoria de companys i companyes de la CUP és, amb el que vam veure el 30 de gener, que la capacitat absoluta de desobeir una intervenció de l'aparell de l'Estat espanyol i, per tant, no investir a Puigdemont, pensem que per molt que nosaltres anem a investir a la proposta que ens fa JxCat i Esquerra Republicana, com anirà segurament a la presó o encara que no hi vagi, no ho faran efectiu perquè ja no ho han fet amb Puigdemont, perquè s'estan aplanant, aquietant el que fa la intervenció repressiva de l'Estat. Mireu, en aquells moments us puc dir que molts companys i companyes de la CUP ens deien ens hem equivocat. Quan després la CUP i el conjunt del país va veure com plantejaven a Jordi Sánchez i com el general deia fora, retiraven a Jordi Sánchez, com no restituïen consellers de l'anterior govern de la Generalitat de Catalunya, i fins i tot el mes de juliol i ara en el mes d'octubre, com no es feia resistència a la interlocutòria de Llerena per anar a suspendre diputats i diputades, humilment pensem que van encertar. Perquè allò l'únic que hagués provocat era entrar en un bucle en el qual s'investia a qui al final ni tan sols el feia efectiu president de la Generalitat de Catalunya. I quedava com un fet absolutament aïllat. I una de les qüestions que nosaltres estem discutint políticament d'una manera més forta és, i ho diem amb tot el respecte, potser construïm massa amb un exercici de simbolisme. I la jugada mestra, i Europa ens mira, nosaltres no ho veiem. I ho diem així, amb tot el respecte. Primer perquè quan es parla d'Europa, estan parlant realment de les institucions de la Unió Europea. I no tenen realment aquesta pàtina tan democràtica que ens havien fet veure. I la segona, perquè en el discurs de jugada mestra realment es situa que són les grans accions d'una persona que acaben determinant la història. I la nostra experiència política, ara parlo del poble de Catalunya, que és el conjunt del poble de Catalunya organitzat i participant directament, és el que determina la història. Se'ns poden fer totes les crítiques del món,
però sincerament, en perspectiva de tot el que ha passat després, nosaltres hem entès que va ser una opció encertada. Això sí, amb els companys i companyes que estan empresonats o empresonades, tota la solidaritat. No us podeu imaginar la pressió que suposa llegir políticament i a la vegada sapiguer que nosaltres no estàvem investint en un company que l'endemà podia anar a la presó. És molt dur, però el que no volem és que al final sigui la repressió qui determini la nostra acció política, sinó una perspectiva de construcció molt més avançada. I aquesta és la lectura que hem fet. Es pot estar d'acord o es pot no estar d'acord. Jo entenc perfectament que hi hagi companys que ho vegin així, però des de la CUP ho hem vist d'una altra manera. Abans que se m'oblidi, hem fet uns papers avui aquí per, que hem repartit per la gent, i és per, ho enfocarem a la càmera, i posa, justícia espanyola, aneu-vos-en tots a la merda, no tenim prou presons per a tanta dignitat. Senyor Aragonès, ¿por qué no va aceptar la CUP estar a la mesa del Parlamento? ¿Por qué no la va a aceptar? Primer perquè ningú ens va dir que podíem entrar. Ara explicaré. Jo li demano a vostè que respecti perquè vostè no ha participat de les converses i humilment el que li parla sí. El que li parla sí. I ara li explicaré el trànsit del dia que es va constituir el Parlament. Nosaltres veníem d'un Consell Polític un dissabte, al Maresme, on van dir que si hi havia una acció decidida de construcció de la República i de ruptura amb el que significava la repressió de l'Estat espanyol, nosaltres ens posàvem a disposició, en aquell moment deien un diputat o una diputada, que segurament hagués estat o la Maria Sirvent o la persona que els està parlant. Això els hi vam traslladar al grup de Junts per Catalunya i d'Esquerra Republicana. 48 hores abans de que es tingués que constituir la mesa del Parlament, els hi van dir, necessitem com a mínim el pla de govern o el compromís, algun compromís polític, que hi haurà un element de ruptura i d'avançament i de no aplanar-se davant de la repressió. Això no va ser el 30 de gener, per cert, va ser uns dies abans, si no recordo malament, el 17 o el 19 de gener. La resposta que ens van donar és que això no seria una resposta que ens donarien ara i que o fèiem confiança o no tindríem en cap cas entrada a la mesa del Parlament. Nosaltres no vam dir cap problema, nosaltres no ens movem ja per confiances, però sí que us diem que estem en plena disposició d'entrar en quan veiem què fareu. En aquell moment, per tant, no ens donen les condicions que el nostre Consell Polític va decidir al gener del 2018, però després de veure quin era el discurs del president del Parlament de Catalunya en l'acte d'investidura del president i de constitució de la mesa, evidentment des de la CUP ens vam refermar que havíem encertat en la decisió de no entrar, perquè aquell president del Parlament va fer un discurs que no era d'avançar i que no era de ruptura. Aquí acaba la relació de la CUP en relació a entrar o no entrar a la mesa del Parlament? No. El diumenge que detenen a Carles Puigdemont, diem que les quatre diputades de la CUP es posem a disposició a l'endemà d'entrar a la mesa i investir Carles Puigdemont. Ho van dir matí, tarda i nit. Rectifico, migdia, tarda i vespre. Disposició absoluta de les quatre diputades per entrar a la mesa del Parlament i per poder investir Carles Puigdemont. La resposta que se'ns va donar, negativa. I també aclareixo una altra cosa. A la CUP mai, absolutament mai, se li ha proposat l'entrada al govern. Ni el 2015, ni el 2016, ni el 2017, ni el 2018. Mai. Absolutament mai. I quan nosaltres fins i tot hem arribat a plantejar hi hauria algun interès perquè la CUP entrés al govern, hi ha hagut, qui ens ha dit, dels que formaven llavors el govern, no. Hi ha un interès perquè no hi esteu. Hi esteu bé on esteu. Per tant, primer, aclarir per què no vam entrar a la mesa del Parlament inicialment i aclarir que fins a dos moments després, en dates, en comunicats de la CUP, ens hem ofert per entrar a la mesa i no únicament per entrar, per investir Puigdemont i assumir les responsabilitats polítiques, jurídiques i personals que se'n poguessin derivar. Potser sembla que és molt senzill dir-ho,
però quan això té persones darrere i famílies darreres, no és tan senzill dir-ho. Això sí, la nostra organització demana que els quatre diputats, les quatre diputades, estiguem a disposició per entrar a la mesa, i és el que nosaltres vam fer el dia que es va detenir a Puigdemont. A disposició absoluta per investir Puigdemont, per fer exercici de ruptura i per assumir la responsabilitat. Quan vam dir que no, era perquè ningú es garantia que hi hagués un element de construcció de ruptura i de no apanar-se davant de la repressió. Després, el que ha passat, que cadascú de les que esteu aquí pugui valorar si penseu que ha estat o no ha estat de ruptura. Per nosaltres ha estat un exercici coherent. Hola, hola, bona tarda. A veure, jo és estupendo tot aquest debat i tot el que surt aquí, però les coses, que els problemes que tenim en aquest moment és que volem fer un país, volem fer una república, no? I aleshores està molt bé, ens és molt fàcil anar-nos autoflagel·lant nosaltres, les nostres institucions, és lo fàcil perquè a més nosaltres ens deixem, perquè som democràtics. Dic nosaltres referint-se a les nostres institucions i als nostres dirigents, que al cap i a la fi ho són democràticament dirigents. Però crec que ens oblidem de l'esquema, no? L'esquema és que som un país, un poble de base, que podem ser fortíssims. Després, entremig, estan unes institucions i aquestes institucions estan conformades per persones, no per maquinetes ni per ordinadors, sinó que per persones. Aquestes persones tenen organitzacions darrere i tot això. I després, per sobre de tot, tenim l'estat espanyol que ens té agafats. I aquest és, el, de veritat, l'enemic a batre. O sigui, no sé si m'explico, però tindríem que una mica llimar una mica d'aspereses, relaxar-nos una mica entre nosaltres a fi d'unir voluntats, de dialogar molt però ser efectius, unir per guanyar a l'enemic real. I els altres que fem el que puguem i el que vulguem. Crec que hi ha molts martes pel camí, que n'estaven molts i que les coses que han passat avui, bueno, que ja fa un any, ens han d'encoratjar per unir-nos i deixar-nos de veure si podem posar-li un lloc al costat i acusar-lo de qualsevol cosa. No, no oblidem que tenim un estat a batre, que tenim un país a guanyar. Alguna consideració també. Jo puc compartir, però a mi l'exercici que han fet dos companys que han anat a interpel·lar la CUP amb diferències polítiques em sembla molt sa. I jo fins i tot tinc una manera molt vehement de contestar. No vol ser desagradable, de veritat, però cadascú té les formes que té. Però crec que és molt interessant que puguem discutir i debatre, i a mi em sap greu fins i tot que després el micro no torni als companys que fan les preguntes, perquè després segurament tindrien d'altres valoracions. I crec que és molt sa, que no ens ha de preocupar. Això sí, coincideixo molt en que hem de veure com construïm això que és la unitat, però des de la CUP també diem dues coses. Unitat no és uniformitat, i si volem unitat és per avançar en la construcció de la república. Per altres coses també ho diem d'una manera molt sincera. No ens interessa la unitat, per altres coses. Si són per altres coses, ho respectem, cadascú que busqui el seu espai, però unitat per construir la república, sí. Unitat per avançar, sí. Per veure com ara fem un impàs d'una altra realitat, nosaltres no volem compartir. Però crec que el més important és que ho feu aquí. Segurament, companys i companyes, que penseu molt diferent, però que us trobeu, que discutiu, que organitzeu, que proposeu alternatives, que provoqueu debats, que provoqueu discussions. Jo crec que el que necessita ara el nostre poble és això, que la gent no es desinfli per una banda i que la gent pugui resoldre dubtes, parlar, discutir i proposar. Aquest ha de ser el camí, aquest és el mitjà. D'altres no ens donaran gaire sortides, però aquest sí. A veure, el tema unitat pot semblar, per exemple, avui hi ha dos actes, hi ha aquest acte i també hi ha un acte a Mas Enric. Però clar, hi ha molta gent que potser no tenen cotxe, per lo que sigui, i llavors pues, han decidit continuar fent aquest acte. Però, vaja, no sé, és que és complicat, perquè és molt complicat.
A veure si ens pots orientar una mica, perquè si no tenim banca pública, si l'aigua està en mans privades, si el gas no tampoc hi ha empreses públiques, i som conscients que cada vegada que paguem a l'Endesa, que el gas natural, que tenim els diners al BBVA perquè s'ho han menjat tot, o a la Caixa, estem aportant recursos perquè el que ens mana, el que ens té agafats pels collons, sigui cada vegada més fort. Fem petites accions, però són passets molt curts. No anem fent... Estem fent un passet endavant i tres quarts de passet cap enrere. No? La Txell Bonet, en algun escrit que ha fet, ens deixa entreveure això de que li hem de treure el poder amb els pagaments mensuals de la llum, del gas, de l'aigua a l'estat espanyol. Vosaltres que teniu una consciència, t'ho dic perquè jo no la tinc tant com la tens tu, no? Una consciència tant de classe, de donar suport a la gent del carrer, que esteu en la vida pública, si pots, com, a on podem posar aquests diners per tancar comptes a la Caixa, al BBVA, quins recursos ens queden per no continuar alimentant el monstre? Gràcies. Aprofitarem que es vingui cap aquí amb aquesta pregunta i la setmana que ve us portarem un full que estem preparant, que hem estat preparant des d'aquí, d'empreses de bancs, empreses de llum, aigua, gas, per alternatives que la gent se podria canviar. Jo, per exemple, m'he canviat a parlar. Hi ha com dos grans àmbits d'actuació. Un és l'individual i un altre és el col·lectiu. En l'individual hi ha en algunes branques de subministres essencials que hi ha alternatives no en quant a qui ho fa, sinó a quina és la comercialitzadora. Aquí parlava el company d'una, de telefonia, segurament podríem parlar també de Ticom, de telefonia de telecomunicacions, podríem veure Caixa Enginyers o la banca ètica, els dos formats que tenim al país de dos, una no és banca, però sí que és una cooperativa de crèdit. Allà podem trobar algunes alternatives. Si anem fins i tot a algunes altres dels subministres essencials, també ens trobaríem petites i mitjanes cooperatives que donen alternatives. Som Energia, per exemple, és una altra alternativa. Però aquesta és una. I sempre que podem, si podem ser coherents, com bé deies, per què alimentar la bèstia? Si podem alimentar a companys i companyes que es guanyen la vida en una organització empresarial que és de base democràtica com són les cooperatives. Per tant, si la setmana que ve ho tractareu, jo ho deixo aquí perquè la setmana que ve tindreu una relació d'empreses cooperatives, d'associacions, de fundacions que poden donar alguna alternativa a això. Però des de la CUP no únicament plantegem això, l'alternativa individual, sinó també plantegem l'alternativa política. I no diem que l'alternativa política és la CUP, no. L'alternativa política és un programa polític. I un programa polític és que poguessin tenir els CDRs a nivell local, traslladant el CDR de coordinació a nivell nacional, què volem de l'aigua. Per exemple, ja hi ha un procés d'internalització de la gestió de l'aigua a bona part del país, però no ens serveix únicament d'això si després acciona hem d'anar a pagar una milionada d'indemnització per recuperació del servei. I necessiteu un plantejament polític que sigui, mira, jo posaré una demanda i quan la perdis, si la perdo, ja veuré si t'haig de pagar o no t'has de pagar. I no regalar milers de milions a Acciona. I del que significa Acciona, a més, que hi ha darrere Acciona. I com això, hauríem de fer plantejaments polítics als CDRs o li diem al govern. Element essencial per construcció de la república. Banca pública nacional, element essencial per construcció de la república, que tinguem una empresa d'electricitat, una empresa de gas, no únicament perquè sigui pública, sinó per exemple per aquelles persones que en el dia a dia es veuen sense recursos per poder pagar l'electricitat o per poder pagar el gas, que no visquin d'un bono social, sinó que el país, la construcció del que ha de ser república, digui, per la gent que té més necessitat, l'electricitat i el gas està garantit. Per tant, no és únicament anar a guanyar sobiranies, sinó
sinó allò altre que parlàvem abans, a veure com sumem més. I jo crec que si algú en aquest país li preguntéssim, a tu et preocupa pagar un cèntim més al mes perquè en aquest país tothom tingui garantida l'electricitat o el gas, a ningú li preocuparia això. Igual que si tenim la discussió dels impostos. Nosaltres des de la CUP no plantegem que tothom pagui més impostos. El que plantegem és que qui cobra menys de 100.000 euros no pagui impostos i qui cobra més de 60.000, doncs que pagui una mica més. Perquè estem encara en crisi i pensem que això és coherent. I pensem que si la gent s'estima el país, s'estima la seva gent. I aquests impostos s'han dedicat per donar respostes a la majoria del país. Per tant, que els CDRs assumeixin un programa polític que li traslladin a la majoria d'organitzacions polítiques independentistes i no independentistes perquè hi hagi solucions concretes. Aquest pensem que és el doble camí. El de petites alternatives a través de les cooperatives i el d'un programa polític que s'assumeixi per la majoria del país. Molt bé, gràcies per tot. Ja no tenim més temps, perquè ara també tenim l'apartat musical. Què anava a dir, Vidal? Si un dia muntem un acte en un lloc tancat, tranquil·lament, amb una mica més de temps, més còmodos, vindries a que et fessin preguntes i doncs ja sabeu, mirarem de muntar-ho, d'acord? Avui ens acompanya el nostre amic Xavier, amb la seva veu i la seva guitarra. Us hem passat uns fulls on adreceu, on podreu seguir i o cantar les cançons que ens ha preparat. Benvingut, Xavier. Hem triat unes cançons, tres cançons. La primera és, bueno, teniu les lletres, és de la Chao. La coneixeu tots, no cal que la presenti. És una cançó... És una cançó que va representar la lluita dels partisans italians contra el nazisme, la invasió del nazisme alemany i el feixisme italià, òbviament. La sabem tots, o sigui que no cal donar més explicacions, eh? La cantem, va. Questa mattina mi sono alzato. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Questa mattina mi sono alzato. Portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 che partigiano, portami via, che mi sento di morire, e se io muoio, che partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e se io muoio, che partigiano, tu mi devi seppellire. Seppellire lassù in montagna, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e seppellire lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fior, e tu la gente chi passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e tu la gente chi passeranno, meridiano che è il bel fior. Questo è il fiore di partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore di partigiano, morto per la libertà, morto per la libertà. Molt bé, la següent cançó és... la Grandola Vila Morena, que és la cançó que els portuguesos els recorda, commemora els fets d'abril de l'any 74, quan la gent sortida al carrer es van enfrontar amb l'exèrcit que van treure per detenir-los, i a base de posar els flors als canons, clavells als canons dels fusells i dels tancs, doncs al final va ser l'exèrcit que es va unir amb el poble i tots junts van acabar amb la dictadura salacista. Això va ser l'any 74.
Aquesta cançó, veieu que les estrofes, cada segon vers, acaba amb ADE, ADE, ADE. S'ha de dir en portuguès, és terra de fraternidade, no fraternidade, fraternidade, sí, sí, com els francesos diuen de, doncs fraternidade, val? Bueno, va, a veure com surt això. És una marxa, això, eh? Grandola, Vila Morena. Let's see.
despedint-nos des del grup de treball de les concentracions a la presó de Tarragona. Seguirem endavant amb les nostres reivindicacions pacífiques, performàntiques i republicanes, fins que creiem que sigui necessari. Per tancar la trobada d'avui, la número 49, cantarem l'himne de Catalunya, els Segadors. Bona nit a tothom i visca la República Independent de Catalunya! Visca! Catalunya triomfa.